per a continuar, és a dir, per a millorar, si cap, la qualitat individual que l'any passat teníem. És a dir, almenys això, creguem que no solament està igualat, per això els que s'han anat, sinó que els que apleguen nous tenen la mateixa o més qualitat que els que havia. Altra cosa distinta serà si el conjunt és capaç de funcionar tan bé com funcionava la temporada passada, que nosaltres estem convençuts de que sí. Per tant, ahí estem. És de veres que el dissabte, en el pavelló de la Canaleta de Mislata, només tenia Manuel Hussein quatre jugadors del primer equip, del Power Electronics, i per tant la dificultat era molt... El Madrid tenia almenys com a mínim cinc, però cinc titulars. I això vol dir que, bueno, que la dificultat... Qui li va cridar l'atenció de la Pedrera? Quin jugador? Bueno, ahir estigueren molt bé. Jo crec que vam fer un paper fenomenal tots, perquè van estar en la canxa. És que hasta em va sorprendre, per supost que a mi no me sorprèn ningú perquè els he vist jugar, no? Però Víctor Arnau és un base ahir que tenim en la Pedrera, que és un base que pot en un qualsevol moment ajudar-nos. També Juanlu feu una intervenció sensacional. Vull dir, no vull oblidar-me de ningú dels xavals que van ajudar al primer equip, i per tant la satisfacció fou plena perquè la gent se n'anava contenta, se n'anava satisfeta de que se van esforçar per intentar, front a un top de poderós Real Madrid com sempre, intentar esforçar, i li va costar al Real Madrid desfer-se en un moment determinat. Bueno, al final també pesa el que estigui en la canxa, jugadors d'una qualitat tremenda contra el Real Madrid, però vaja, insistim en que fon un primer ensaio que servia per a donar aquesta primera, com diem, aquest primer abans dels events de lo que serà les celebracions del 25 aniversari, i com no, a Mislata, que feia 25 anys justets que es començarem a Mislata la primera temporada, en aquell temps, quan es dia Pamesa Hoja de Lunes, aquell equip, sí senyor, històric, sí. És de veres. Javi, vols fer un marcatge a l'home, en este cas per a parlar sobre el possible fitxatge o no? Sí. Vols afinar un poquet més? Sí, la verdad que bueno, pues se hablaba... Música d'atac, eh? Sí, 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 se rumoreaba, sobre todo... Ataca Javi! Dos jugadores en cuanto a posibles refuerzos para el Power Electronics. Recordamos que, bueno, pues habían firmado o se iba a firmar pues a Winston, lo que pasa es que no pasó las pruebas médicas, lo descartaron los... Javi! Dos jugadores en cuanto a posibles refuerzos para el Power Electronics. Recordamos que, bueno, pues habían firmado o se iba a firmar pues a Winston, lo que pasa es que no pasó las pruebas médicas, lo descartaron los médicos, y se necesita un alero. Yo creo que es lo que le falta a Manolo Hussein. Se hablaba de Trevis Hansen, también se hablaba de Jay Saitis, y al final, pues bueno, pues no sé si por ahí andarán los tiros o igual hay una tercera vía. Bueno, ya sabemos todo, se está trabajando en ello y no hay urgencia en la elección del jugador, este jugador exterior que todos queremos, que este aficionado preguntaba, y que la ilusión que tenemos todos es que sea un hombre que ayude muchísimo al equipo, un jugador que en su faceta de jugador exterior pues aporte lo que realmente aporta un jugador exterior, que son los puntos, ¿no?, y otras cosas también necesarias, pero que se está trabajando en ello, y en este instante hablar de cualquier, en un momento determinado, podríamos estropear el tema. Por lo tanto, permitidme que esto es un tema que incumbe única y exclusivamente al departamento, a la Secretaría Técnica, a los técnicos, conjuntamente con tanto la Secretaría Técnica con el primer entrenador, y se está trabajando en ello, y en breve plazo, vamos, yo calculo que si no está durante los próximos 8 o 10 días, es muy probable que demos ya a conocer el nuevo fichaje para completar definitivamente esa plantilla que, tras el contratiempo que sufrimos con el fichaje o el intento de fichar a Kennedy Winston, que le deseamos lo mejor, pero que no pudo superar nuestras pruebas médicas. Hay que tener en cuenta que la competición nuestra es muy, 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 muy competitiva y muy competida. Y no solamente es eso, sino que además tenemos que hacer caso siempre, como bien decías, a los médicos, al departamento médico. Y si en un momento determinado dicen que no está para poder estampar su firma, pues tuvimos que desistir de ello. Y pues le deseamos, no obstante, lo mejor, porque sabemos que es un gran profesional. Vam continuar passejant-nos per la grada del pavelló de la Canaleta, a veure què ens contaven, què ens preguntaven els aficionats, què els sembla l'actual planter i quina pregunta li formularien a Vicenç Solà. A Vicente Solá es un poco complicadillo porque normalmente solemos ir a las reuniones de peñas, con lo cual está ahí y le preguntamos todo lo que queremos. ¿Quién responde? Yo le preguntaría quizás cuántos años va a conseguir con nosotros, que continúe mucho tiempo. Y por otra parte, en cuanto a la primera pregunta que era...
¿Qué me parece la plantilla? Bueno, pues creo que teniendo en cuenta los recortes, toda la cuestión económica que está complicada y tal, tenemos una plantilla muy competitiva. Yo creo que vamos a hacer un buen equipo, como se hizo el año pasado. Hussein creo que va a ser un entrenador bueno y espero que la afición lo entienda así y bueno, yo soy una forofa como se nota. ¿Cuándo de temps continuará Vicenç Solà? Estava directa. Amb sintonia. Són aficionats que m'aprecien i em volen molt, però jo diria que estic 25 anys, doncs jo diria 25 anys més com a mínim, no? O sigui, que podríem estar 25 anys més, no? És de veres, la il·lusió que tenim és continuar i que el club vagi tot el més bollant que puga. I, bueno, tenim aquesta gran il·lusió que tenim també una gran afició que és la que realment manté viva la flama de la continuïtat del club i la flama i la il·lusió també de que el nostre mecenes Juan Roig continuï també apoyant este projecte que tants anys tenim de València, del València Bàsquet, no? I com no, doncs, cada vegada que anomenen, tinc que anomenar també que és possible, gràcies a ell, per supost, però també les firmes que col·laboren de contínua amb nosaltres, com nosaltres conegueu, que són els patrocinadors, tots els patrocinadors, des del Xicotet fins al més gran, entre ells també Power Electronics, per supost, i per tant, aquesta flama va continuar moltíssim, però aquesta flama la manté precisament l'afició. És a dir, mentre l'afició responga, mentre l'afició estigui ahí, n'hi haurà bàsquet d'elit a València, com passa sempre en tots els llocs. Anem a un darrer punt d'interès informatiu, una inquietud d'un aficionat o aficionada més. La plantilla me parece que están acabando de cerrar una plantilla bastante competitiva. Y si tuviera a Vicente Solà adelante, pues no sé, quizá cuando vamos a cambiar de pabellón, a un pabellón nuevo. I will survive. I ahí sobreviurà. La Fonteta, on continuarem la nostra vida al món del bàsquet a València en els propers anys, quin serà el futur pavelló, en fi, què se sap sobre això, si se pot avançar alguna cosa. Bueno, nosaltres el que tenim és la il·lusió en primer lloc de que la Fonteta s'ompliga. Sí que és de veres que una de les il·lusions i dels empenyos que tenim és que definitivament tinguem un pavelló més modern, més adequat a les actuals circumstàncies de tots els equips, perquè quan viatges se'l dones compte de lo que n'hi ha per Europa, no? I moltes vegades dius, xe, a la meva terra, a València, en Espanya, en una societat tan avançada com és la nostra i que presumim de tant i que no tinguem aquesta instal·lació, no? Mos crida l'atenció moltíssimes instal·lacions que en altres països no esperàvem a lo millor trobar-nos, no? Entonces, la il·lusió molt gran seria el que ja la Fonteta se fa major, té la seva antiguitat com van passant els anys i, per tant, ojalà pronte poguérem tindre un pavelló que fora molt més, diguem, modern que l'actual Fonteta. És de veres que la Fonteta s'està millorant, la Fonteta avui per avui ja tenim aire condicionat, com ja conegueren que la vam estrenar l'any passat, això és un avantatge molt gran, però així ni tot aspirem a tindre pronte un altre recinte que tinga capacitat per a més. A més, el que volia dir també és que tenim el compromís també de l'alcaldia, del municipi de València, de que farem una ciutat esportiva, però que, al més que com estem en la crisi que estem, comprenguem també que les situacions de crisi tenen que tindre la seva... que se tarda en aquest moment, no ens molesta. El mateix dic, l'únic que demanem és que els polítics no abandonen aquesta idea, que no ens abandonen la idea de que realment l'afició de València necessitarà pronte un pavelló, i per tant que vagin treballant perquè la Fonteta pronte se va quedar menuda, se va quedar xicoteta. Ara pensar en la presentació. Bueno, exacte. Pensem només en la presentació ara mateixa i pensem en omplir la Fonteta també, que és el que volem enguany, com l'any passat, crec que faran ser per almenys 4 partits en els que s'agotaren les localitats i hi hagués inclús overbooking, no? No hi havia forma de poder assentar a tota l'afició, que això és el més bonic. Quan l'afició demana un pavelló nou, prèviament el que tenim ha de quedar obsolet, no? I ha de quedar menut. Si no queda així, no pot ser. Lo d'obsolet no vull tampoc ofendre a la Fonteta, perquè és la nostra, diguem, el nostre santuari, però sí que és de veres que haurà que estar pensant en el futur, intentar ja veure un projecte nou de fer un pavelló nou a València. Que mantindrà de segur aquest esperit, un esperit, el València Bàsquet que hem volgut, Javi, traslladar a este plató en cada nit de dilluns i així continuarà al llarg de tota la temporada. L'esperit del Power estarà així, del València Bàsquet en general. Tots aquests programes i l'estar
prop de l'afició i estar, col·locar-nos dins de les cases dels aficionats, també se col·loquen dins de les cases dels polítics, que tindran la sensibilitat d'ajudar-nos també en la mesura de lo possible, perquè realment nosaltres pensem que l'esport del professional no te pot dependre únicament i exclusivament dels polítics, però sí de determinades situacions, com és, per exemple, les instal·lacions esportives, que sí que ens fan falta. Se n'anem amb la I Will Survive, amb aquesta música que acompanya els finals dels partits a la Fonteta. Gràcies, Vicenç Solà, president del València Bàsquet Club. Moltíssimes gràcies a tots vostès i els anime a que continuïn apoyant el bàsquet d'esta manera. Moltes gràcies. I molts èxits esta temporada. Gràcies. Gràcies, Javi. Bona noche. Fins dilluns vinent i a tots vostès, i també en especial als aficionats del bàsquet a la ciutat de València, gràcies per la seva complicitat en esta nova temporada de Vent de Llevant dilluns. A les 11, el Murciélago, amb Rafa Lupión. Que el disfruten. Bona nit.